Vamos a cantonada, quan t'he vist. Quan t'he vist. Però no queda gaire favorit quan la pluja et mulla els cabells i la roba. La roba. Però tot i així, m'he atrevit. M'he atrevit. I ara que som aquí. Som aquí. Ara que no vull mirar-me, hauria d'assecar-me, tornar allà baix per arreglar-me.